Els animals salvatges. Què són els animals salvatges? Són els animals que viuen en llibertat. Què vol dir? Que no han estat domesticats pels homes. Ells cacen i es defensen d'altres espècies. Fixeu-vos, poden viure en l'aigua, en la superfície terrestre i també en l'aire. Ara anem a conèixer uns quants animals salvatges. Preparats? Som-hi! L'ós panda és omnívor. Vol dir que menja de tot. Peixos, aus, plantes. Li encanta el bambú. I el podem trobar als boscos de la Xina. La girafa viu a la sabana africana i té el coll molt llarg. Els elefants mengen herba, arrels i fruites. La zebra, gràcies a les seves ratlles, es poden camuflar dels altres animals. El lleó viu a la sabana i és carnívor, menja animals. El tigre pot viure a la sabana i a la selva tropical. Les àguiles tenen un bec fort i ganxut. Els voltors s'alimenten d'animals morts. I les iguanes es poden camuflar. Amics, ja ho heu vist, hi ha un munt d'animals salvatges que hem de protegir i cuidar.